Qui ets? Soy Jesús, acabat de ser condemnat. El meu quadre es diu Ese home, que en el vostre idioma és aquí l'hombre. I qui et va pintar? Lluís de Morales. I ara mateix, on estàs exposat? Aquí, I on és aquí? al Museu Nacional d'Art de Catalunya, a Barcelona, I quan et va fer? a 1670. Quants anys va viure el teu autor? 77 anys. Va néixer al 1509 i va morir al 1588. I el teu autor va poder disfrutar de la seva vida i va poder viure tranquil, sense gaires aventures? Sí, va poder disfrutar dels seus diners, però no va tenir una vida tranquil·la, perquè uns homes el perseguien pels seus quadres. I què més saps sobre el teu autor? Gairebé res, perquè s'amagava, era un home molt solitari, que vivia amb la seva dona i els seus 5 fills. 5 fills? Sí, 5 fills. Dos noies i 3 nois. La Violent era la més gran. Ella, la seva germana més petita, el fill més gran, es va fer pintor com el seu pare.